Mercè, sóc en Dani. He acabat fa poc l'escola de cuina i començo a treballar el mes que ve. He pensat que em podria obrir un compte nòmina. Em trucaràs quan puguis. Gràcies. El millor de tenir algú a prop és que t'escolta. A CaixaBank estem a prop per ajudar-te a fer realitat qualsevol il·lusió que tinguis. Tu i jo, nosaltres, CaixaBank. El baix nivell del pantà d'Ull de Cona podria afectar també a l'aigua de boca del municipi, ja que s'abasteix de les fonts de Sant Pere. Els pagesos han de recórrer als pous per fer un manteniment de les seues explotacions i evitar la pèrdua dels conreus. L'ús de pous no és garantia per poder salvar la campanya i, a més, farà augmentar els costos de producció de forma notable. Des de la comunitat de regants demanen ajuts per poder implementar uns sistemes de reg més sostenibles. Els Mossos d'Esquadra continuen la investigació per determinar la identitat del cadàver que es va trobar ahir al riu Ebre a Campredó. L'examen forense determinarà si el cadàver presenta o no signes de violència. El Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, el COPATE, està fent el segon tractament contra la mosca negra al riu Ebre. Tot i que de moment el mostreig ja ha detectat poca presència de larves, des del Consorci preveuen fer 6 tractaments enguany. 52 sirenes de risc químic a les Terres de l'Ebre i Tarragona sonaran dimecres que ve i s'enviarà les alertes corresponents al mòbil dels ciutadans. El simulacre s'iniciarà a les 12 i durarà uns 15 minuts. Una vintena de centres escolars han confirmat que participaran a la prova fent el confinament. El comerç local de Tortosa regalarà entrades per pujar a la Nòria d'Expo Ebre. La Federació de Comerç, Restauració i Serveis Tortosa Més distribuirà 3.000 invitacions amb les compres superiors a 20 euros entre el 22 d'abril i el 5 de maig. El calendari de curses de les Terres de l'Ebre incorpora una nova competició. Es tracta de la mitja marató 21K Loport, que es disputarà el 19 de maig. La cursa, que comptarà amb un desnivell de 1.200 metres, està organitzada pel Club Atletisme Terres de l'Ebre, amb col·laboració dels ajuntaments de Tortosa i Roquetes. Benvinguts i benvingudes a l'Ebre Notícies. Després de mesos amb pluges molt escasses, el pantà d'Ull de Cona es troba sota mínims, amb només un 4% d'aigua. D'allà, més de 500 pagesos utilitzen l'aigua per regar els arbres fruiters de la zona. Però mentre la situació continuï així, no la podran fer servir. Tot i això, els regants ja s'estan plantejant millores a les infraestructures de reg per fer-les més sostenibles. Per això, reclamen diferents ajuts a les administracions. A més, si la situació no millora, hi podria haver inclús restriccions en l'aigua de boca a Ull de Cona. El pantà d'Ull de Cona se troba actualment amb menys del 4% de la seva capacitat, un episodi de sequera extrema que ha deixat sota mínims l'embassament. D'allà surt l'aigua del regadiu per als 600 membres de la comunitat de regants d'Ull de Cona, que ara ja se'ls ha prohibit regar més d'aigua. Els pagesos, ara encara en esta campanya, amb la mirada posada als pous per poder garantir la supervivència dels arbres. Com per desgràcia, això és una situació recurrent en esta zona, que és un riu mediterrani de grans avingudes i prolongades sequeres, doncs ja en previsió ja s'havien fet dues captacions d'aigua de subterrània com a reg de suport per complementar les dotacions i que enguany hauran de ser l'únic suport de reg per un manteniment. Vull dir, no per salvar la, no, o sigui, no per salvar la campanya en si, però per lo menos mirar de donar un suport mínim per si no salvar les collites més que siguin les plantacions. El sistema passaria millor per estalviar l'aigua seria acondicionar les conduccions i anar substituint per trams o com fossa en possibles subvencions o ajudes per mirar d'actualitzar el reg en sistemes més sostenibles de goteros i tuberies i substituir les conduccions de formigó obertes en conduccions per estalviar, evitar pèrdues, filtracions i manteniments que es fan ja una miqueta gravosos. Des de l'Ajuntament d'Ull de Cona també han mostrat la seva preocupació i alerten que si no plou perilla l'ús d'aigua de boca.
que és que això, si dura molts de mesos més, pot afectar també el subministrament d'aigua de boca a la població, perquè hi ha una part de l'aigua de les fonts de Sant Pere, de l'embassament d'Ulldecona, que fem servir també per a subministrar aigua de boca a la població. Per tant, ens preocupa la situació, estem estudiant els diferents escenaris i buscant les diferents alternatives que tinguéssim. Tot i això, ara l'esperança està posada a les possibles pluges de primavera. La Mancomunitat de la Taula del Sénia promou la formació de nous tècnics sobre manteniment i recuperació de construccions de pedra en sec. 7 persones es formen en un taller i amb l'objectiu de que un cop acabat el curs es puguin establir per compte propi per continuar treballant al territori, on hi ha inventariades més de 5.000 construccions de pedra en sec. La Mancomunitat de la Taula del Sénia impulsa la formació de 7 nous tècnics en construcció de pedra seca. Als 27 municipis de la Mancomunitat hi ha inventariades més de 5.000 construccions de pedra en sec i l'objectiu és que els nous tècnics puguin dedicar-se al manteniment i les noves construccions d'aquesta tècnica constructiva tradicional. El secretari general per al repte demogràfic del govern espanyol ha visitat avui un dels tallers formatius, a Freginals. Això ho hem de recuperar i hem de procurar que els territoris no siguin coses abstractes. Els territoris són gent, són cultura, són tradicions, són personalitat. I això s'ha de conreguar, s'ha de cuidar i de la mateixa manera que fem els murs, volem refer els murs de pedra seca, doncs hem de ser curosos també amb cuidar la cultura i les tradicions del territori. Aquestes construccions tenen una gran importància amb l'estètica. Tenen una gran importància en l'estètica i també en la part ambiental, o sigui, prevenen l'erosió, retenen l'humitat i fomenten la biodiversitat. A més, cada dia és més difícil trobar gent que sàpiga la tècnica constructiva de la pedra en sec. L'objectiu és que els nous tècnics es puguin formar i després s'establisquen per compte propi, com una nova activitat professional arrelada al territori. Este és un primer pas per que la pedra seca al territori se torne a ficar en valor i que pues això tingui la importància que realment té pels nostres paisatges. Jo crec que és important anar sembrant esta llavor de la importància de la pedra en sec i que els propis ajuntaments, la pròpia gent, es comença a valorar-ho i a tornar aquestes construccions. El curs que es du a terme entre el gener i el juny hi participen 7 persones, 5 homes i 2 dones. I ahir al migdia va aparèixer un cadàver surant sobre el riu Ebre dins el terme de Campredó, entre la Pedrera i Font del Quinto, en un punt que fa un meandre i l'aigua s'hi arremolina. Un veí va alertar l'alcalde, Damià Grau, i cap a la 1:30 de la tarda es van desplaçar ambulàncies i efectius dels Mossos d'Esquadra que van constatar que el cadàver presentava un avançat estat de descomposició. De fet, des del cos policial han assegurat que estan a l'espera de fer l'examen forense per tal de determinar si la mort ha estat natural o violenta, així com també per determinar tant el sexe com l'edat del mort i si encaixa dins el perfil de les 4 persones desaparegudes a les Terres de l'Ebre des de principis d'any. Els comuns Sumar han presentat els eixos de la seva campanya per a les eleccions al Parlament de Catalunya avui a Tortosa. La candidata a la presidència de la Generalitat, Jéssica Albiach, ha anunciat que el seu partit està treballant en una llei per fer front a la sequera, que passa per blindar les inversions i prohibir per llei el transvasament de l'Ebre. A més, aposten per la construcció del nou hospital a les Terres de l'Ebre i garantir el dret a la sanitat pública a les zones rurals. Els comuns també defensen la creació d'una xarxa ferroviària que no sigui centralista. En aquesta matèria han exigit la recuperació de l'avant de Tortosa a Barcelona, la implementació de l'ATM i la creació del tren tram Terres de l'Ebre. Prohibir per llei el trasbassament de l'Ebre per garantir que si tornem a viure situacions de sequera, ningú tinga l'ocurrència de tornar a pensar que el trasbassament de l'Ebre és una bona opció. Necessitem prohibir-ho per llei. Per què? Doncs per l'alt impacte també ecològic que tindria. El delta està en perill. Un nou trasbassament de l'Ebre seria signar la sentència de mort del delta. La construcció del nou hospital universitari té que ser una prioritat per al Departament de Sanitat en la pròxima legislatura. Els primers projectes per enfortir aquesta xarxa ferroviària passa ineludiblement per recuperar l'avant de Tortosa a Barcelona,
així com per implementar l'ATM de Terres de l'Ebre per poder crear bitllets integrats que facilitin i facin més econòmic l'ús del transport públic. I igualment també, de cara a mig termini, crear el tren tram de Terres de l'Ebre. I seguim parlant de precampanya a les eleccions del 12 de maig. El PSC ha carregat en contra del govern pels fons nuclears. El candidat ebrenc a les llistes socialistes, Joaquim Paladella, ha denunciat que els autònoms no es poden presentar a les convocatòries per tal de rebre subvencions relacionades amb la indústria que es tanquen el proper 6 de maig. Per això demana que es doni una solució immediata. Paladella ha fet aquestes declaracions avui durant una trobada amb periodistes ebrencs on els candidats socialistes han desgranat els eixos de la campanya que passaran per la bona gestió, el diàleg i la mà estesa. Incomprensiblement, ara s'està informant i s'està dient-les a aquesta gent, a aquestes empreses. A mi m'han tocat bastanta gent, inclús m'han tocat de gestories, dient que es troben en aquest problema, que ara no poden presentar. Això és un inconvenient molt greu. La primera pregunta és: què estan fent, què està passant i a qui vol afavorir això? El que està evident és que pareix, que el que està clar és que no volen que s'invertisquin tots aquests diners aquí. Nosaltres volem explicar el que serà el nostre programa i sobretot això, vull dir que la gent entengui que estem en un moment que reclamem millor gestió, que som capaços de gestionar i gestionar-ho bé i han acabat que podem aportar aquesta tranquil·litat, aquest passapàgina, aquest assegurar-me els serveis públics i aquesta manera de fer estenent la mà i acordant en els altres grups. I anem ara a la política municipal, perquè la CUP de Tortosa ha fet oficial que no assistirà al ple extraordinari de demà, que ha convocat el grup de Junts per Tortosa per parlar sobre la situació de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús. Argumenten que el ple té la finalitat de seguir crispant l'activitat política al municipi i que només persegueix voler acumular minuts de difusió a les xarxes i als mitjans de comunicació. El regidor de la CUP de Tortosa no assistirà al ple extraordinari que el grup de Junts per Tortosa ha convocat i que se celebrarà demà a partir de les 8 del matí. Segons el regidor, Sergi Arnau, el ple només té com a finalitat seguir crispant la situació política de la ciutat i, segons la CUP, és una nova eina de Junts per Tortosa per fer-se difusió i acaparar minuts als mitjans de comunicació i també difusió a les xarxes. Primer de tot perquè no volem contribuir a convertir el ple de l'Ajuntament de Tortosa en un plató de tele i de propaganda convergent. Per altra banda, perquè es tracta d'una temàtica que ja va ser debatuda en el ple del passat 8 d'abril i del que s'han realitzat múltiples rodes de premsa per part de Junts per Tortosa i per part de l'equip de govern, pel que entenem que ja s'ha transmès tot el que la ciutadania necessita saber sobre el tema. Entenem que la convocatòria del ple per part de Junts per Tortosa tan sols té per objectiu donar continuïtat a la suma de minuts a la pantalla i seguir alimentant la crispació en la que han instal·lat la política tortosina. A la vegada, la CUP també ha volgut deixar clar el seu posicionament envers els serveis sanitaris al municipi. Exigeixen a l'equip de govern que cedeixi la gestió a la Generalitat tant de la Clínica Terres de l'Ebre com de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús, que actualment gestionen les empreses municipals GESAT i Tortosa Salut. Un ajuntament no té eines per fer una bona gestió dels serveis sanitaris ni de fiscalitzar la seva gestió, que acaba i aquests serveis acaben funcionant com una empresa privada. És per això que des de la CUP apostem perquè el govern municipal cedisca la gestió de l'Hospital de Jesús i de la Clínica Terres de l'Ebre al Departament de Salut en el manteniment de la plantilla actual i exigisca a la Generalitat que tots els centres s'integren en un únic sistema de titularitat, gestió i provisió 100% públiques. Este entenem que ha de ser el pla de viabilitat que faci el govern municipal en relació a l'Hospital de Jesús. El ple de demà és monogràfic per debatre sobre la gestió de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús i la seva situació econòmica. L'ordre del dia consta de 10 punts que es votaran un per un. El Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, el COPATE, ha fet avui el segon tractament contra la mosca negra. El tractament s'ha fet amb helicòpters sobre el riu i en diferents punts per atacar les larves d'aquest molest insecte. Ahir es va fer el tractament també al riu Segre i està previst que se'n facin 7
durant tot l'any. Els últims mostrejos han registrat una davallada en la població de larves i tot fa preveure que serà un estiu amb menys afectació de mosca negra. L'últim mostreig de larves ha sortit més inferior de lo normal, però també segurament és atribuït als alts cabals que ha portat el riu Ebre els últims dies, però tot i així es fa el segon tractament i s'anirà seguint periòdicament per a seguir aplicant els tractaments a mesura que les larves ens ho demanen. El finançament està garantit per a fer-ne 6 i bueno, ara en aquest cas estarem al segon, està totalment controlat i esperem que els 6 siguin suficients, que la climatologia ens acompanyi i siguin suficients per a tindrà una campanya tranquil·la, en aquest cas de la mosca negra. Els agents rurals i els Mossos d'Esquadra han denunciat penalment una persona per irrompre al jaciment ibèric del Coll del Moro a Gandesa i apropiar-se de restes de valor històric. L'autor dels fets hauria buscat restes amb un detector de metalls no autoritzat. Al denunciat se li atribueixen suposats delictes contra el patrimoni històric, concretament el de danys i espoli en jaciment arqueològic, i també un delicte de furt agreujat. Al denunciat se li atribueixen aquests suposats delictes i properament passarà a disposició judicial. El dimecres que ve es durà a terme la prova anual de sirenes de risc químic i alertes al mòbil emmarcades dins del pla Plasecta. En aquest sentit, seran 3 les sirenes que sonaran, 2 a Flix i l'altra al polígon Catalunya Sud de Campredó. El principal objectiu d'aquesta prova és confirmar que les sirenes funcionen correctament i que arriben els missatges a les persones afectades. En acabar la prova, totes les persones que ja han estat partícips podran contestar una enquesta per tal de tenir informació com està el funcionament i poder solucionar els problemes que s'hagin ocasionat. A més, enguany la prova la presidirà el conseller d'Interior Joan Ignasi Elena des de Tortosa. L'objectiu és comprovar, com ja sabeu, el funcionament tant de les sirenes que tenim instal·lades a les zones més problemàtiques on fa falta per tal d'avisar la població i també la sèrie de dispositius que van associats, com l'e-alert i els avisos, ja sabeu, als telèfons mòbils a la població. El missatge d'alerta al mòbil, per què l'enviem? Doncs perquè en una situació real seria així. Escoltaríem les sirenes i simultàniament també estaríem rebent un missatge d'alerta al mòbil on se'ns diria doncs, que aquí hi ha doncs, un accident curs i que hem de confinar-nos. Recordar que tenim unes 1.100 persones en l'àmbit de censades en l'àmbit de Can Redó de la prova de sirenes i unes 3.400 a Flix, més tota la qüestió dels treballadors, treballadores d'aquests àmbits industrials, especialment en l'àmbit de Can Redó. Els establiments associats de la Federació de Comerç, Restauració i Serveis Tortosa Més distribuiran 3.000 entrades gratuïtes per pujar a la nòria gegant de la Fira Expo Ebre. Es tracta d'una campanya de promoció del comerç local que es farà entre el 22 d'abril i el 5 de maig i les invitacions es repartiran entre els clients que facin compres superiors a 20 euros. Des de la Federació de Comerç han destacat que repeteixen aquesta acció perquè l'any passat va tenir molt bon resultat. Per això, enguany han optat per incrementar el nombre d'invitacions que distribuiran. Aquests comerços que tindran el cartell, que són els associats, com si diguéssim, els federats a la federació, pues, bueno, allí per compres superiors a 20 euros o als serveis no, en consumicions superiors a 20 euros poden demanar una entrada. Des de l'Ajuntament fem una crida a la ciutadania a fer les seues compres al comerç local, al teixit local, i per tant dir-vos que és, el nostre comerç és la columna vertebral de l'economia de la ciutat i la nostra essència. El calendari de curses al territori suma una nova competició. Es tracta de la mitja marató 21K L'Oport i se celebrarà el 19 de maig. La cursa, amb un desnivell de 1.200 metres, recupera el traçat de la mitja marató de la cursa del Llop. L'organitzador de la competició, el Club Atletisme Terres de l'Ebre, preveu que s'inscriguin 200 participants. El proper 19 de maig, Tortosa i Roquetes acolliran la primera edició de la mitja marató 21K L'Oport. Aquesta cursa, que recupera el traçat de la mitja marató de la cursa del Llop, és una de les mitges marató més dures, ja que compta amb un desnivell de 1.200 metres. Amb sortida a Ferreries i arribada al refugi de la Unió Excursionista de Catalunya a Caro, s'espera que sigui un reclam per atraure participants i visitants.
serà possiblement no una de les mitges maratons més dures que hi ha, però també de ben segur que aquesta duresa la convertirà en una prova espectacular, tant des d'un punt de vista esportiu com també des d'un punt de vista paisatgístic. Que substitueix en aquella prova mítica que formava part de la cursa del Llop, on la prova el dissabte a migdia transcorria més o menys el mateix recorregut que ho farà el proper 19 de maig. Com ha dit l'alcalde de Tortosa, una prova única en un desnivell que diria que no hi ha cap prova igual i que transcorrerà per la reserva de biosfera. Concretament, la sortida serà de la plaça 1 d'octubre de Ferreries, amb un primer tram bastant pla. Però una vegada hagi travessat el municipi de Roquetes, iniciarà una pujada progressiva que anirà incrementant el desnivell fins a arribar a la meta al davant del refugi del port. En aquest sentit, l'organització espera arribar als 200 participants. Paral·lelament a la 21K, també s'organitzarà el mateix dia una prova més curta, una 11K, amb sortida des del barranc de Carreretes. Presentem un repte, un 21 quilòmetres en 1.200 metres de desnivell positiu, i que hi ha una part competitiva, és evident, perquè hi haurà gent que vindrà a guanyar. A part, hi ha premis en metàl·lic per als primers classificats, tant masculins com femenins, però que també hi haurà gent que ho farà perquè és un repte, perquè no és fàcil pujar fins al port, i el recorregut també s'ho mereix pels passatges que hi ha. Aquesta mitja marató està organitzada pel Club Atletisme Terres de l'Ebre amb la col·laboració dels ajuntaments de Tortosa i de Roquetes. Pel que fa a les inscripcions, es poden fer a través del web www.21caloport.cat. Hi haurà trofeus per a les diferents categories i premis en metàl·lic per als tres primers i les tres primeres de la 21K. Amb la mitja marató 21K Loport posem el punt i final a l'Ebre Notícies d'avui. Anem, però, a conèixer la previsió del temps per este dijous de la mà de Dani Camacho. Nosaltres tornem demà divendres a partir de les 3:30. Hola, què tal? Avui dijous han tingut un dia més fresc que el d'ahir, amb temperatures que han baixat relativament i també amb este vent de mestral que encara aguanta moltes poblacions de les Terres de l'Ebre i que també fa baixar esta sensació de fred. I també este vent de mestral l'hem representat en estos núvols que es fiquen damunt del massís del Port, com el que coneixem com la Sella. Durant molta estona d'este dijous han pogut veure encara bastants de núvols a la Sella, a sobre dels ports. Anem ja a veure les càmeres en directe per a veure què és el que està passant a hores d'ara. Comencem per Horta de Sant Joan. Aquí a la Terra Alta el cel ha estat una mica més tapat que altres punts. A hores d'ara tenen 15 graus. Continuem amb Amposta. Aquí el cel ha estat més serè durant bona part del dia, 19 graus. A hores d'ara ja caiem el repàs a Caro, amb una temperatura més fresca, amb 13 graus. I les temperatures, com diem, que han baixat. Per exemple, tenim a hores d'ara 20 graus a Tortosa, 20 a Xerta, també 20 a Rasquera o 19 a Batea. A la Terra Alta han quedat una mica més fresques i a la costa també s'han quedat al voltant dels 20-22 graus, per exemple, a Amposta. Anem ara a veure la imatge del meteosat que ens espera per a les pròximes hores. Cel força serè, tot i que durant la nit entraran núvols de cara al Montsià, inclús podrien deixar alguna gota, però res significatiu. I pel vent, com diem, s'anirà normalitzant durant la nit d'avui, tot i que demà cap a la tarda se tornaria a reactivar una mica, però ja estaríem parlant de vent molt moderat. Però avui, ratxes encara prou fortes, com per exemple estos 74 del Perelló o 65 al Port i el Mas d'Arberans. Però com diem, esperem que durant les pròximes hores ja es vagi normalitzant. Pel que ens espera aquesta tarda, per exemple, sol a la major part de les Terres de l'Ebre, alguna nuvolada encara de cara als ports i també al sud de la Terra Alta. I com diem, també este vent que continuarà, les màximes se situaran al voltant dels 21-24 graus, en el cas de Tortosa, i demà les mínimes baixen força. Atenció a aquests 4 graus a la capital de la Terra Alta, Gandesa, també a Móra d'Ebre, igual 4 graus, 6 graus de mínima a Tortosa o 9 a Amposta. I les màximes encara se quedaran més frenades que les d'avui, per tant, una baixada encara de temperatures i també demà amb força núvols. Tot això, com diem, el vent ja esperem que vagi acabant-se. Pel que ens espera per als pròxims dies, dissabte, petit repunt de les temperatures amb unes màximes de 23 graus aproximadament, i diumenge i dilluns, i de cara ja la setmana que ve ens avancem una mica, ja esperem una baixada de temperatures i inclús algunes pluges que ens podrien arribar a partir de Sant Jordi. Tot això ho anirem explicant en les pròximes edicions del temps. I avui acabem amb esta fotografia d'esta posta de sol d'ahir des de Santa Bàrbara, com veuen,
Amb el cel una mica rogenc, ja ho sabem, la dita, el que diu, cel rogenc, pluja o vent. Res més, fins demà.